avui us vinc a parlar de les amistats. He estat aquests dies amb la meva millor amiga, amb la Suani, i m'he donat compte de lo important que és tenir amics de tota la vida. No sé si vosaltres esteu d'acord o què, però a mi em passa que amb les amistats que vaig fent quan sóc més gran, com que sento que hi ha una motxilla que porto, que els meus amics de tota la vida ja la saben, doncs jo què sé, les meves ruptures, els meus traumes, on vaig anar, a quina escola, ja em situen, i en canvi amb les amistats que faig de més gran, clar, ha de passar un cert temps perquè realment ens coneguem i em situïn, saps? No és el mateix que tu m'expliquis un problema teu o tu, que jo potser el puc entendre, però depèn de lo molt o poc que et coneixi, doncs m'ho prendré més o menys en sèrio. Clar, si no coneix el teu context, hi haurà coses que no entendrà. Exacte. I és com que... Digues. S'ha de fer molts còctels per entendre Oberta el balcó, que sí. Bueno, he de dir que la Berta és molt com transparent, tipus que no li costa obrir-se. Bueno, almenys a mi no es va costar obrir. O sigui, em va agradar. Soc supertransparent. Això m'agrada, però jo també. Sí. Però sento que hi ha gent que no estan potser com nosaltres, llavors sí que hi ha com aquest temps que dius, hòstia, som amics, però ens falten coses. Ja. En canvi, amb els amics de tota la vida sí que és cert que és com que ja dones per fet que aquella amistat, que a vegades això és un error, que aquesta persona estarà sempre, ja et coneix, que a vegades dius, és que estic malament i no cal ni que li digui a aquesta persona, perquè ja ho nota. Clar. Saps? Però a la vegada també crec que és bastant, i no es parla molt, de les ruptures d'amistat. Ai, no, és terrible. Perquè has de passar un dol, igualment. Total. A més, és com que normalment no està tan normalitzat, saps? Com deixar una amistat. És com que, en teoria, les amistats són com per sempre, saps? O sigui, una ruptura, una parella, comences la relació i si tens 2 dits de front saps que hi ha la possibilitat de deixar-ho amb aquella persona. En canvi, amb una amistat, com que tu la comences a construir i penses, hòstia, molt mal m'ha de fer aquesta persona o molt m'ha de fallar per deixar de ser amiga meva. També perquè permetem més coses, no? Potser amb una amistat. Exacte. Sí, és que jo us volia preguntar això, o sigui, la meva secció té diverses parts i la primera m'agradaria saber què és per vosaltres una amistat i quines coses hauria de fer aquella persona o aquella amiga per ja no ser la vostra amiga. Mare de Déu, m'encanta perquè sembla que ella ens entrevisti, que tu, Berta, ens entrevistis a nosaltres. Déu meu, què és per mi l'amistat? O sigui, quins valors són els com més jo us he de dir que mai he tingut una ruptura d'amistat, us ho prometo. Hòstia. O potser jo no ho he interpretat com una ruptura, senzillament he entès que ens hem fet grans i... Però no he patit mai allò de dir... Sí, i ha sigut dur? Clar, per sí, bastant. Però a més és que és com un tema tabú a vegades, aquesta música intensa... Ara et faran un èdit amb les lletres i tot, saps? Sí, doncs no vull. No, però aquesta... És com que has de passar un dol i llavors es fa una mica tabú i és com incòmode parlar d'això perquè és com... També, com em passa amb les parelles, és com que els dos heu fracassat, perquè ja no... O no esteu junts o ja no sou amics. I a vegades és simplement que dues persones es separen perquè les seves vides van en camins superdiferents. No perquè hagi passat res, que hagi dit ja no som amigues. Per exemple, jo tenia una molt amiga meva des de 5è de primària fins a batxillerat, crec, que es deia Xènia, que ens vam deixar de fer por perquè ella segueix allà al poble, tranquil·la, fa les seves coses, i jo estic aquí a Barcelona, amb les nostres vides són tan diferents que no són compatibles. Sí, crec que aquestes ruptures potser són com les menys doloroses, perquè de normal crec que les persones en general entenem que cadascú té el seu camí i que pot ser que amb les persones a vegades coincidem molts anys o tota la vida i a vegades no, simplement és això, la vida et porta per altres camins i a vegades també passa que aquests camins et porten a ser també un tipus de persona que ja no connecta tant amb aquella persona que havia estat tant de temps a la teva vida, 100%. Saps? I que molts cops les amistats com de tota la vida les atribuïm a coses que s'acaben acabant, que són el col·le, potser el barri, al poble, saps? La gent, doncs, jo què sé, marxa, o de sobte li toca anar a la universitat. Llavors és com que el que us connectava, depèn de com, pot ser que algun dia us deixi de fer connectar, saps? Però sí que jo crec que la meva opinió és que si són ruptures així, doncs cap problema, però per mi lo greu i el que jo moltes vegades em sorprenc de que passi entre amistats és com que sí que hi hagi com una traïció,
saps? 100%. O sigui, com no acabo d'entendre per què algunes amistats és com que són capaces de fer-te mal, perquè mira, d'una parella... Per mi és igual de greu, perquè per mi una parella ha de ser amiga teva. Per mi que et també. traicioni una parella és igual de greu que et traicioni una amistat. Igual. Sí. Home. És que jo d'una parella ja m'ho espero tot, però d'una amistat no. Sí, aquí estic molt decepcionada, amb l'amor. No, O sigui, jo et volia preguntar, Berta, que tu, havent tingut una ruptura de parella tan difícil com has ensenyat a xarxes, creus que has tingut una ruptura d'amistat encara més dura que aquesta ruptura que vas compartir? Ai, doncs no, llavors et diria que no. Perquè les ruptures que he tingut d'amistat ha sigut perquè jo he volgut trencar amb l'amistat amb aquelles persones. M'han donat motius i jo un cop ja ho vaig dir, no sé si ho vaig dir amb vosaltres o a un podcast que també vaig anar, que vaig dir que jo amb les meves amistats soc molt radicals. Tinc els meus còdics molt establerts, sé perfectament el que tu et pot fer mal, igual que, espero que tu sàpigues, el que em pot fer mal a mi, i si tu passes... Si tu trenques, jo, per mi, deixes de ser la meva amiga. Per exemple, entre aquests codis entra no liar-se amb ex? Evidentment, home, però és que si ho fas això no només... O sigui, no només deixem de ser amigues. Jo seria motiu de ruptura d'amistat. Clar, evidentment. Home... Que jo, si una amiga meva es lia amb un ex... Ah, pensava que tu havies dit que tu seria, en plan, que tu faries. Sí. No, que sí que seria un motiu de ruptura. Sí. Per mi també, però perquè és en plan, no hi ha ningú més. Exacte. Doncs jo em vaig enfadar amb una amiga perquè em deia que ella no pot triar de qui s'enamora. No, a mi una amiga meva... Perdona, però... O sigui, entenc el teu punt, però perquè de totes les persones... Per començar, jo no l'entenc perquè sí que pots triar. Que no és tot tan loco com tothom diu. I què deies d'una amiga? Una amiga meva... A mi m'agradava un noi. I una meva amiga va dir... Bueno, quan et cansis o quan es cansi, jo d'esto, perquè fa més per mi. Així, literalment. I jo vaig dir, sí? I ja no vam parlar més. Molt bé, no, que la bombin, Tot i que també fa ràbia que s'acabi una amistat per un tio. A mi no m'importa. A mi sí. Perquè d'amistat sí que hi haurà ni de més bones, que no es fixaran amb els teus ex, 100%. Que diguis això, en plan, en el moment que dius això. O sigui, perquè... No és per un tio, és perquè si ho has fet amb això, amb què ho pots fer? Exacte, mira, doncs sí, total. A més, que és que lo de la teva amiga ho trobo molt heavy perquè, evidentment, no elegeixes de qui t'enamores, però sí que hi ha petites coses que fan que t'enamoris o no d'una persona. Saps? Si ella ja no pot controlar l'atracció que li podia generar al teu ex o X persones, si no podia controlar si el veia més o menys, en plan, això és el que fa que t'enamoris d'algú. Saps? En plan, tu ho incites. Jo d'una amiga vaig estar així, d'una ruptura d'amistat, després vam parlar-ho molt i no ens vam enfadar, perquè jo estava amb un noi, allò coneixent-me, molt il·lusionada, no érem nòvios encara, o sigui, estàvem en el punt fantàstic de no ser nòvios il·lusionada, i de sobte la meva amiga va sortir de festa i se'l va trobar. No. I el dia següent m'explica: ai, supermajo, aquest noi. Vaig anar i li vaig posar una màscara a la cara i vam estar tal. Ui, I li dic, no. Ho estàs dient? O sigui, per què? Jo no ho entendria. Per què a ell? Per què? I llavors ho vam parlar i em va dir, no... Bueno, m'ho va explicar, ho vaig entendre i ja està, vam estar bé. Però em va molestar perquè vaig pensar, podies haver triat. Total. Qualsevol altra persona. És que jo necessitaria també moltes explicacions per entendre-ho, perquè penso que hi ha molt tipus d'amigues. Jo, totes les meves amigues me les estimo molt, però sé quines em generen més inseguretat i quines menys. Què dius? Sí. I molta, o sigui, no, evidentment ara mateix ningú em genera inseguretat, però, per exemple, de les que he dit adeu, o sigui, com que he parat l'amistat, o sigui, he trencat l'amistat, era perquè jo em notava com que eren amigues que no em podia acabar de fiar. Saps que jo deia... això és molt important. O sigui, com que hi havia entremig aquesta validació masculina, que jo deia, és que sí, a mi m'estimes molt, però a la que passi... O sigui, és això, jo tenia una molt amiga meva del barri que me'n recordo que amb el meu grup d'amigues dèiem, és que no li direm el que ens agrada, perquè és dir-li el que ens agrada i se'l fa. Sí, fins que va haver un moment vam dir, a veure, però per què som amigues d'aquesta noia, saps? Si és que una amistat ha de ser, per lo general, positiu. Ha d'haver-hi molta confiança. Has de tenir, això, la confiança de poder dir-li m'agrada aquest noi i que llavors no vagis al faci. Bueno, has d'estar tranquil·la i segura, clar. Si no tenim ni aquesta base, clar, és perquè la vull, aquesta relació. Sí, però són amistats que, com diem, que són de tota la vida, que potser, com que no acabes de treballar en plan els valors de l'amistat, perquè ja és de tota la vida. Exacte. Llavors és com que quan et fas grans aprens a dir, hòstia, doncs això ho vull o això no ho vull, saps? Mira, de fet, jo us porto unes quantes situacions, vale? M'heu de dir què opineu, què faríeu, molt bé. Vale? I sí, bueno, o si ho trobeu que són una green flag o una red flag. Vinga. Perfecte. Vale?
Bueno, la primera a mi m'encanta, perquè jo en això soc molt radical. Vale. Us porteu, o sigui, teniu una amiga, vale, molt amiga, que es porta molt bé amb algú que et va fer molt de mal. I quan dic molt de mal és que aquella persona veu tenir un problema i no el veu acabar de solucionar. O sigui, no l'heu que estem solucionat. malament en el present. Exacte. I diu que quan tu algun cop li has demanat sisplau, escolta, no et facis tant amb aquesta persona, o no, ara em dieu si li demanaríeu, la seva resposta és que ella no es vol posicionar ni ficar-se pel mig. És que em costa tant de visualitzar, perquè és que les meves amigues no ho farien mai, tia. Ja. Llavors, crec que naturalment em sembla malament, perquè és que no m'ho han fet mai, no ho sé. O sigui, em generaria incomoditat com a mínim. 100%. Jo no li demanaria que fes això. Ara, Si tu no ho fas demanaries. Això, no, però perquè és una cosa que ve donada. O sigui, és evident que no has de fer això. Si som amics, és evident que has de fer això. I moltes vegades a sobre es comencen a portar més amb aquesta persona. Tens tota Llavors, la saps raó. perfectament el que estàs fent, saps que no toca, segurament t'ho han fet a tu i t'ha molestat. Si ho fas és perquè vols i saps perfectament el que estàs fent. Per tant, jo no demanaré que et deixis de fer amb aquesta persona. Fes-t'hi ara, amb mi no t'hi facis més. Sí, estic totalment d'acord. Crec que la majoria de gent pensarà com nosaltres, i si no, crec que fins que no et passa, moltes vegades hi ha gent que és cert que no es vol posicionar perquè hi ha un tipus de gent que jo detesto i és les persones que són queda bien, que són queda bé. Sí, no puc. Que és com que no volen problema amb ningú, que tot els està bé. A mi aquesta gent no m'agrada. Bueno, no és que no m'agradi, és que després passen aquestes situacions i tu et menges el marró de dir, hòstia, perquè jo haig d'estar veient una situació incòmoda on a tu no et costaria res posicionar-te i dir, escolta, li has fet mal a la meva amiga, que és la persona que a mi m'importa, amb una distància. El que sí que és veritat que jo crec que conforme ens anem fent grans, molta gent això ho veu com que és ser neutral i madur, saps? Que si et fiques a demanar això, perquè jo, per exemple, de fet, una de les meves millors amigues a la qual li tinc molt apreci, però ja no som amigues, va ser perquè en un moment molt clau de la meva ruptura, com que jo li vaig demanar que es posicionés, no amb la meva parella, no amb la meva exparella, sinó com amb una tercera persona, i com que ella estava entre el mig i em va dir que no era capaç de posicionar-se, jo li vaig dir el mateix, o sigui, vaig fer el mateix que tu, li vaig dir, no et vols posicionar, ja em posiciono jo. En plan, jo m'aparto. Perquè per mi se'm feia molt incòmode i ella mai ho va entendre, però jo a dia d'avui estic molt més tranquil·la perquè tinc amistats, com tu dius, que sé que mai em posarien en aquesta situació. Sabeu? 100%. Sí. Vale, segueixo. A veure, següent situació. Vale, aquesta m'agrada molt, i més perquè vosaltres teniu parella. Vale, típica amiga que critica a la vostra parella, però d'aquesta crítica que és com una mica encoberta, en plan, que ho fan pel teu bé. Que és com, ostres, passaves massa temps amb la teva parella, és que tu i la teva parella no sé què, i com ho gestioneu? O si us ha passat o no, o potser no us passa. Crec que això és molt dolent, o sigui, quan tens una amiga, si ella t'explica una cosa que passa amb la seva parella, l'has d'escoltar i sempre estar a favor de la teva amiga, perquè al final és la teva amiga. Llavors... A veure, depenent del que ha fet l'amiga. Sí, però o sigui, amb molta assertivitat. Jo, per exemple... Clar, 100%. Sempre a favor teu, sí. Estic a favor teu, però com que sóc amiga teva també et dic, crec que això no ho has fet bé, però el teu equip. El teu equip, però potser no cal que ho tornis a fer una altra vegada. Clar, 100%. I lo de l'amistat, jo crec que en el fons sí que si és una amistat de debò ho diuen pel teu bé, tot i que sembli que no. Crec que sí que ho diuen pel teu bé. També crec que hi ha gent que reflexa les seves inseguretats en això. També, sí, és que és qüestió com de notar-ho. A mi em molestaria, ho entendria i sí que posaria límits dient crec que no, que em fa sentir incòmode que opinis tant de la meva relació, que per algú sóc adulta i és la meva relació. I a més, crec que això fa també que després, quan tu tens ganes d'explicar una cosa, no l'acabis explicant perquè saps que diguis el que diguis, per molt que la teva parella o no l'hagi liat tant, o siguis tu qui l'ha liat, sempre criticarà la teva parella perquè l'ha agafat amb aquesta i punto. Total. Sí. I llavors això fa que deixis d'explicar les coses, perquè jo vaig estar una temporada amb els meus amics que no els explicava res. Ara ja està, però em refereixo. Perquè pensava, bueno, és que si l'heu de criticar igualment, no sé. I alhora quina merda tenir aquesta mena de relació amb els amics. Clar, 100%. És que jo crec que també l'amistat és com aquest espai on tu realment pots explicar qualsevol cosa de la teva parella,
intentant que se't jutgi el menys possible per evitar aquestes situacions de dir, hòstia, després tinc un problema amb la meva parella i no ho vull explicar perquè si no les meves amistats diran A o B. Clar. Que després també passa que un cop ho deixes sí que potser t'alliberes i dius, hòstia, doncs vale, potser tenien raó o no la tenien, perquè a vegades pot ser que no la tinguin, però sí que també com que acabes agraint que sí que siguin sincers. Però a mi algun cop, a mi no, però ho he vist com d'algunes relacions que, clar, que els teus amics o altres amics volen dir-te l'opinió de la teva relació o de la relació d'algú altre i al final és el que diem sempre, és que ningú està en aquella relació de la que es parla, només vosaltres amb les vostres parelles sabeu el que hi ha i si vosaltres voleu seguir amb aquella persona, els vostres amics sempre us poden dir X o Y, però sempre de la manera més assertiva, perquè jo he vist amistats que es trenquen o que es distancien per la parella. Perquè quan un està enamorat també és com que potser prioritza o veu, no sé, digues. I a més, és molt fàcil que tu et vas a queixar amb els teus amics quan la teva parella creus que ha fet alguna cosa que està malament, però quan creus que ha fet una cosa que està malament no és tan comú dir-la i a més no ho dius amb la mateixa ràbia que amb la mateixa eufòria. O sigui, sempre et queixaràs molt més i desitjaràs coses molt pitjors quan estàs enfadat que no quan estàs content. Total. Sí, és que és com que les coses bones potser com no anem als nostres amics. I es donen per fetes perquè és evident que una parella ha d'estar feliç i per tant les coses bones venen donades. No ho sé. Total. Vale, el tercer. I l'últim. Ja? Vale. Tria el teu preferit, Berta. Molt ràpid! Vale, un amic que critica molt a altres persones del seu cercle. Ai, no. Ai, no. Va, desenvolupa. Ai, no. Gala, aviam. Tu i jo critiquem gent, però mai critiquem gent de la nostra tribu. Ah, és veritat, no, amb la tribu no t'hi com poses. si ella et critiqués a les seves amigues de tota la vida. Mi tribu, mi família. No, és com si critiquéssim a la Ivet. No, clar, mai ho faria. Home, clar és veritat, nosaltres a la nostra tribu no la critiquem. Veus? Aquest és el meu codi. Podem criticar gent que no formi part del nostre cercle, estaré tranquil·la. Ara, si em critiques la nostra amiga, Total. Llavors què diràs de mi? Amb aquesta amiga, Això saps? 100% hi dona molta desconfiança, és veritat. I tant. Sí, és que crec que no està malament criticar amb la teva gent a qualsevol persona que no tingui res a veure amb el teu cercle, però en el moment això el que has dit, o sigui, vaig a repetir-ho bàsicament, en el moment en què estàs criticant a un amic que forma part del vostre grup o que t'està criticant a un amic seu i no un amic perquè han tingut un problema, sinó te'l critica des de... saps quan notes gelos o rabieta? Dius, vale, en qualsevol moment es girarà la truita i em criticarà a mi, i 100%, i acaba passant. Molt ben dit, Berta Mairal! Dilo, tata! Ets la millor, Vas la veritat. guapíssima, avui? Doncs vaig normalíssima. Has d'anar més així, estàs superguapa, superafavorida, sí. Però rotllo així com pantalons amples, Sí, molt bé. lesbiana, tal. George. Vinga, va. Bé, noies. Berta Mairal, moltíssimes gràcies A per venir vosaltres. un dia més al Loft. Nosaltres seguim aquí. Això és el Loft. Podeu recuperar tot el contingut del Loft al videopodcast de Spotify o a 3CAT. I més contingut exclusiu al TikTok i Instagram d'Eva. Mua!